diríem, dels actes finals de campanya. Hem estat durant aquests dies anant per tota la comarca, explicant els punts que el Bloc Nacionalista Valencià presenta per al nostre candidat, per al nostre programa al Parlament Europeu, i hem volgut estar així davant de la Renfe per a denunciar un altre entrebanc, un altre més, per part del Partit Popular i del Partit Socialista, que la setmana passada va votar en contra d'una iniciativa presentada per el grup parlamentari de Bloc Compromís per tal d'impulsar una altra vegada el tren, però pareix ser que aquests grans partits no estan per això. I per això diríem que tenim una sèrie de càrrecs públics i també tenim el nostre candidat al Parlament Europeu, en Quim Déu, per a recolzar, diríem, la nostra postura sempre a favor que es construïsca d'una vegada per totes el tren d'aquí a dins. Gràcies. Sí, bon dia, moltes gràcies. Avui és el Dia Mundial del Medi Ambient. No se'ns acudeix millor manera de celebrar-ho que reclamant una infraestructura que no contamina, una infraestructura sostenible i una infraestructura absolutament necessària. I la veritat és que un no sap massa bé com defensar-la, perquè hi ha tants motius per defensar-lo des del punt de vista medioambiental, com acaba de dir, des del punt de vista de cohesió de país. És evident el moviment de gent entre una comarca i l'altra en una infraestructura que fa 30 anys que ha desaparegut i 30 anys que seguim reclamant. I estem parlant del comerç, estem parlant del turisme. Quan la gent va a Deni a fer turisme, ha de vindre a Gandia a veure les coses que hi ha a Gandia. Quan ve a Gandia ha d'acostar-se a Oliva. Per tant, aquesta necessitat de moure a la gent, el turisme funciona així i ho sabem tots. Des del punt de vista dels jovens estudiants de la comarca, que estan a València, potser si el tren estigués en marxa podrien alguns quedar-se a dormir a casa perquè podrien anar i vindre. I un llarguíssim, etc. El comerç, la nostra indústria turística. Hi ha tants motius per a reclamar-ho i al final tot això simplement perquè no hi ha una veu que defense, una veu nítidament valenciana que defense els nostres interessos, perquè resulta molt senzill i a la vegada molt lamentable veure com el Partit Popular i el Partit Socialista s'omplin la boca i diuen que volen el tren. Jo no dubte que els regidors i les regidores d'este poble i del poble del costat i de la comarca vulguin en veritat el tren, però quan creuen la creu de terme se'ls acaba tot el seu poder, perquè quan el Bloc presenta que fem el mateix que demanem així en les Corts Valencianes, demanem el mateix que tenen en Madrid i en Barcelona, un acord amb el Ministeri per a infraestructures ferroviàries, 9.000 milions per a Madrid, 5.000 milions per a Barcelona, 0 per a València, i dins d'aquestes infraestructures ferroviàries esta per a nosaltres és prioritària per tot el que estàvem dient abans, i el Partit Popular i el Partit Socialista voten en contra desautoritzant els seus regidors i les seves regidores dels pobles. Per tant, escolten, al final aquesta campanya ha demostrat una cosa molt clara: el poder valencià com a tal no existeix dins del Partit Popular, no existeix dins del Partit Socialista, i davant de la falta de pes del valencianisme o de la valencianitat dins del Partit Popular i el Partit Socialista només se pot compensar amb el nacionalisme que representa el Bloc com a garantia de dir el mateix en les ciutats, a les Corts Valencianes, a les Corts Espanyoles i també a Europa, perquè això que no se'ns oblida també és. Molt bé, gràcies.